L'espectacle de les entrades de moros i cristians ompli els carrers d'Ontinyent. Desenes de milers d'espectadors assistiren el divendres 23 a Ontinyent a una de les entrades de moros i cristians més multitudinàries dels últims anys, amb els seients plens al llarg de tot el recorregut, l'Avinguda al Maig, l'Avinguda Daniel Gil i la plaça de la Concepció. Bona vesprada a tots i totes. Va per tu, Rafael Reis Barber, el Trier. Les primeres paraules d'esta arrencar són d'alegria, d'il·lusió, perquè tot isca bé, perquè ha sigut molta la feina per a mostrar al nostre poble la festa més gran, la festa dels moros i cristians. Però també vull en aquest moment recordar a tots aquells que ens han ensenyat a ser festers i ja no disfrutem de la seva estimada presència. Als pares que ens duien al braç i a les mares que ens miràvem amb tendresa, als abuelos que ens donaven la mà, als tios, als cosins, als amics i a tots ells que ens han ensenyat a ser bons festers. Tanqueu els ulls i podreu reviure aquests moments únics. Quants records que sempre portarem molt aduncs. Per a tots ells vos demane el record més profund. Que sonen tambors i clarins per anunciar la nostra entrada. Grup de percussió La Farola, per el nostre poble d'Ontinyent, per el nostre Morenet. Avant, cristians! Avant! Agafeu ben fort els estàndards perquè estan plens de sentiment d'història. Avant! La capitania cristiana de la comparsa Guzmans obria una intensa vesprada nit festera amb un boato dedicat a la figura del personatge històric Guzmán el Bueno i la seva participació l'any 1309 a la batalla a la frontera amb el regne musulmà de Granada. Hola, molt bona vesprada, estem en directe per a contar-los el que va donar de si esta entrada de moros i cristians d'Ontinyent 2013. I anem a parlar amb els companys de la delegació de Mèxic que també han vingut a disfrutar dels moros y cristianos de Ontinyent. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, la delegación de México está acompañándonos también estos días de fiestas en Ontinyent. ¿Cómo le están pasando? Maravillosamente. Yo ya había estado aquí en 2010 en el primer Congreso Internacional de Embajadas y Embajadores de las fiestas de moros y cristianos. Y desde entonces, debo aceptarlo, me enamoré de Ontinyent y nos propusimos venir a vivir y a disfrutar la fiesta, pero no venir como turistas, sino venir también a compartir lo que hacemos allá en México y particularmente en la ciudad de Zacatecas, que se encuentra ubicada en el centro geográfico de nuestra República Mexicana, donde tenemos una de las fiestas de moros y cristianos más monumentales, coloridas y emblemáticas, no solo de México, sino de América Latina, porque participan en escena alrededor de 12,000 personas entre moros y cristianos, y precisamente hemos querido a Ontinyent a compartir una muestra de lo que allá forma parte de estas fiestas de moros cristianos, que también coincide casi con la fecha, se realiza a finales del mes de agosto en honor a San Juan Bautista, que es el patrono de esta cofradía que hoy está aquí representada. Muy bien, muchas gracias y que acabéis de pasar unos buenos días de fiestas aquí en esta capital de la comarca. Muchas gracias. Gracias, hasta luego.
Estem ara en Juan Antonio Alcaraz, cronista de Festers, la Junta Central de Festes de la capital de la Vall d'Albaida, d'Ontinyent. Hola, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Si tingueren que fer una crònica de les festes de 2013, ja, quan encara acaba de començar ara l'entrada, què podríem dir? Podríem dir moltes coses, em venen moltes coses al cap, però jo preferís que la Giscau quan aparega en el programa de l'any que ve. Moltes gràcies i bones festes. Gràcies a vosaltres, disfruteu-ho.
Tampoc es perdia l'acte el secretari general del PSPB-PSOE, Ximo Puig. Ximo Puig, hola, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, la setmana passada estava la Fira Iniciativa i ara una de moros i cristians, no? Sí. La veritat és que tant de la Vall d'Albaida com la Costera, tant Ontinyent com Xàtiva, formen part, diguem-ne, nuclear de lo que és la nostra terra, no? I jo crec que tant en la Fira com avui en els moros i cristians se veu un poc el que és la voluntat de ser poble, de la voluntat dels valencians de continuar des de les nostres arrels construint el país. Home, es quedarà hasta el final? Sí, per supost. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. L'alcalde de la ciutat, Jorge Rodríguez, mostrava la seva satisfacció perquè Ontinyent estiga sent aquest estiu un punt d'atracció per a milers i milers de visitants. Primera en els concerts d'Alejandro Sanz i Melendi i ara amb una grandiosa entrada de moros i cristians. Jorge Rodríguez, alcalde d'Ontinyent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Avui és la vesprada gran de les festes, un poc el que és l'entrada de moros i cristians, i hem vist que un èxit de participació de públic i també un èxit de l'espectacle. Així és, jo crec que és un dels dies més grans per a la nostra ciutat, és probablement el dia de l'any en el que més gent de fora ve a visitar-nos, ve a conèixer-nos, ve a compartir al nostre costat algo tan important com són les nostres tradicions i les nostres festes de moros i cristians, i jo crec que la gent ha respost plenant els carrers de gom a gom i ha respost especialment també esta magnífica capitania i amb el que està sent esta magnífica entrada cristiana, sobretot aplaudint, que és la forma en la que tenim des de la comparsa dels Mirons, com és el meu cas, és la forma que tenim de reconèixer els festers i els músics, la feina que estan fent i el treball que venen fent al llarg de tot l'any. Molt bé, moltes gràcies i bones festes també al senyor alcalde. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, bona vesprada. Bona vesprada.
detente su vicio, detente tú, que los fatuos pueden más que tú, detente su vicio, detente su vicio. Els Asturs, per la seva banda, ambientaven la seva ambaixada a la Hispània l'any 737, rememorant la resistència de les tribus celtes davant del setge musulmà.
ya. President de Fester, Solda, molt bona vesprà. Hola, bona vesprà. Estem en plena entrada de moros i cristians, ha entrat el bàndol cristià, i què li ha estat semblant esta capitania d'enguany? Bé, doncs jo crec que de moment l'entrada cristiana està sent una entrada a l'ús de les entrades d'Ontinyent, no? Una entrada en la qual s'aprecia l'esforç que fan els festers al cap de tot l'any per poder oferir al poble i als seus visitants tot allò millor que tenen, no? I ho fan en el cor i en l'alegria que caracteritza aquesta festa. Bueno, i la vesprà que mos ha eixit fantàstica de temperatura, Sí, la veritat és que l'oratge s'ha portat molt bé. És una preocupació més dels festers d'Ontinyent i mira, mos ha acompanyat. I el que s'espera pel bàndol moro d'esta nit? Pues jo crec que exactament el mateix. Uns boatos molt cuidats i uns festers, com ha dit, amb moltes ganes de festa i amb ganes d'oferir el millor a tots els que ens estan veient. Moltes gràcies i bones festes. Gràcies a vosaltres. Vinga, adéu. Adéu. L'espectacular metàfora, una tela d'aranya abans de la carrossa del capità Sergio Pla, o l'aparició dels druides i donyets precedent l'ambaixador Sergio Gil i el seu banderer Rafael Penedès van ser alguns dels moments que van causar admiració entre el públic, entre el qual es trobava la consellera de Benestar Social, Asunción Sánchez Zaplana, que va agrair la invitació de l'alcaldia a unes festes en les que mai havia estat, plenes de color y creatividad. Bueno, tenemos de nuevo con nosotros a la consellera de Bienestar Social. Buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, estamos casi al final de la entrada del bando cristiano. Hemos podido ver al capitán, al embajador, al abanderado. ¿Qué le ha parecido? Pues yo creo que hay una palabra que lo define, espectacular. Me ha parecido muy trabajado, además con luz, con sonido, colorido, música, todo muy bien combinado, el boato, todo, absolutamente todo me ha parecido, como digo, muy bien coordinado, muy bien planificado, y la verdad es que yo creo que la gente está disfrutando, que también es muy importante el respeto a la tradición, el mantener la fiesta viva, pero al mismo tiempo que la gente lo pase bien. Muy bien, y está bien acompañada. Estoy muy bien acompañada, estoy entre el alcalde de Ontinyent y nuestra directora general de Acción Social y Mayores, que también es de Ontinyent, y estoy además de acompañada, asesorada, atendida en todo momento y muy contenta de estar aquí disfrutando de las fiestas de este magnífico pueblo. Hemos comentado un poco cómo está la Consellería de Bienestar Social. Bueno, pues estamos, yo creo que trabajando mucho en unos momentos muy difíciles, igual que son momentos difíciles para la fiesta, para sacarla adelante. En cualquier ámbito de la administración hoy en día tenemos que dar un plus más de trabajo, de responsabilidad, y yo creo que todos los que formamos Acción Social, Bienestar Social, estamos esforzándonos por sacar adelante esta consellería, porque de ella dependen muchas personas y personas que nos necesitan. Vale, muchas gracias y que acabe de pasar bien la tarde y noche con nosotros. Pues muchísimas gracias por su atención, muchas gracias.